Té la paraula la representant que li agrairíem que ens digués el nom. Hola, Lídia López. Molt bé, Lídia, endavant. Vale. La comunitat educativa de l'Escola Llar es va proposar fer una recollida de signatures en conèixer la notícia de la supressió de la línia de P3 del centre dels propers cursos i com a conseqüència el tancament progressiu de l'escola. L'edifici de l'escola està molt ben equipat, tant pel que fa a espais com a material. Hi ha 5 patis espaiosos equipats i diverses aules específiques que complementen les aules genèriques. A més, comptem amb material informàtic, pissarres digitals, ordinadors, gràcies a l'esforç realitzat sobretot per la mateixa MIPA. D'altra banda, el nostre centre i el personal està adaptat a treball amb alumnes de discapacitats motòriques importants. Hi ha ubicada una unitat de suport a educació especial per a aquest alumnat des de setembre del 2005. Tot i que som conscients de la davallada d'infants nascuts del 2010 i 2011, considerem que el nostre centre s'hauria d'utilitzar per a disminuir la ràtio de la resta de centres públics i així poder treballar per la millora de la qualitat educativa. A més de tots aquests motius i de la llarga trajectòria de l'escola, també ens donen força les prop de 3.000 firmes que els ciutadans se'ns han confiat en contra del tancament de l'Escola Llar. Per això, demanem a totes les forces polítiques que, acords, l'Ajuntament es comprometi a treballar de manera conjunta amb l'IME, la MIPA de l'escola i l'equip directiu per trobar fórmules que garanteixin la viabilitat del projecte educatiu i la continuïtat de l'Escola Llar durant els propers cursos. Que l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot es comprometi a convocar durant aquest curs i un cop finalitzat el procés de preinscripció, una reunió amb totes les parts implicades, Ajuntament d'Olot, IME, AMIPA i equip directiu de l'Escola Llarg, inspector d'ensenyament i delegat dels serveis territorials, per tal d'abordar conjuntament la continuïtat de l'Escola Llarg. Penso que ningú no vol que es tanqui l'escola, ja que és un dels pilars bàsics del benestar de la nostra societat, per als nostres joves en el futur. I referent a la supressió de la línia de P3, ja se'ls va comunicar que si hi havia 15 nens inscrits, que no se suprimiria. Ens exposen a la moció també que l'escola està molt ben equipada, que està adaptada per nens amb problemes, i tot això penso que és un favor molt important a favor vostre. I som conscients també de la baixada de la natalitat dels infants que van néixer el 2010-2011, tot això també repercuteix en aquesta problemàtica. Per tant, els acords que vostès demanen en aquesta moció penso que són totalment assumibles, per tant, votaré a favor. Bé, no cal subratllar la importància que té l'Escola Llar per la trajectòria de més de 30 anys en la nostra ciutat i per la feina que ha estat fent durant tot aquest període. Per bon record que segur que ha deixat en tota la gent que hi ha passat, com es podem comprovar amb la facilitat en què han obtingut més de 3.000 signatures, segur que amb esforç de tothom que hi ha treballat, però és important que hi hagi aquest suport popular. Evidentment, una escola per l'entorn, pel barri i per tot el municipi, una escola pública és molt important i per tant, qualsevol tancament de qualsevol escola significa un greuge que difícilment és recuperable. Nosaltres pensem que com a Ajuntament hem de lluitar per intentar que no es tanqui cap escola. Evidentment són temps de crisi, són temps difícils, els pressupostos surten com surten, ja heu pogut assistir a aquest debat intens que ha generat el tancament de l'exercici anterior. Els pressupostos s'han d'estirar com sigui, però és evident que intentar preservar el sistema públic d'educació de Catalunya gratuït i per tothom, nosaltres pensem que és el pilar fonamental que ha de consolidar el nostre país i per tant, ni que sigui un punt concret com és l'Escola Llar, nosaltres el defensarem, que intentem mantenir-lo tant com puguem. Més enllà de si aquest any es poden arribar a les 15 preinscripcions o no es poden arribar i es pot mantenir aquest any el curs o no, per això ens agrada molt que hàgiu presentat i us agraïm la possibilitat de poder-ne parlar aquí a l'Ajuntament, entre tots plegats, que hàgiu presentat aquests punts, que sobretot el que demanen és que hi hagi una col·laboració general de tota la comunitat educativa per intentar resoldre el problema, no per aquest any, que també,
sinó per propers cursos i evitar així que hagi de tancar una escola, que sempre és un greuge. Evidentment estem absolutament... Sí, des de Plataforma per Catalunya d'Olot ens solidaritzem amb el patiment i l'esforç que estan duent a terme tota la comunitat educativa de l'escola Llar. Ens semblen coherents els acords que ens han proposat per aprovar en aquest ple i per això els hi donarem suport. Però, malauradament, i sent realistes, i donada la falta de nens catalans, en vistes de la situació actual, sincerament, a la llarga serà molt difícil guanyar aquesta batalla, el que no vol dir que no haguem de lluitar. En aquesta lluita, Plataforma per Catalunya d'Olot us donarà, Lídia, sempre el nostre suport. Gràcies. No, nosaltres també, evidentment, estarem d'acord amb aquests acords que ens presenteu. Creiem que són absolutament assumibles. A més, simplement diuen treballar conjuntament, que s'està fent i que ho hem de fer amb més intensitat, evidentment, amb l'Ajuntament i amb tots els implicats en aquest procés. No? Per tant, absolutament d'acord amb aquesta proposta. Pel que fa a l'escola Llar, bueno, és una escola que... No és d'ara, ja fa uns quants anys que està patint dificultats en quant a la demanda de les famílies. Simplement aclarir que aquestes dificultats no venen donades per el funcionament de l'escola, perquè soc conscient i conec de primera mà que hi ha uns professionals fantàstics que tenen un projecte educatiu d'un gran nivell, com la resta d'escoles públiques de la ciutat, i fins i tot en determinats camps ens han d'engegar projectes d'innovació educativa molt interessants en els camps de la llengua, i per tant aquest no és un motiu perquè no hi hagi demanda. Jo crec que hi ha altres motius evidents. Un, jo crec que és la localització. L'escola Llar està en un lloc que, bé, està al mig d'un polígon, és un lloc on no s'hi pot anar a peu pràcticament ningú des d'Olot, és molt complicat, no? Per tant, la situació no és l'òptima, però bueno, crec que hem de trobar estratègies per fer que suplir aquesta dificultat de localització, doncs, perquè la gent, doncs, hi pugui anar amb majors facilitats, no?